En present continu, el podcast d'Eumo. Benvinguts a la segona temporada d'En present continu, el podcast d'Eumo Editorial, un espai on cada mes trobareu experts reflexionant sobre el present que ens envolta. Què és la vida, un frenesí? Deia Segismundo La vida es sueño. Si la vida al segle XVII semblava no tenir aturador, seria interessant veure què pensaria Calderón de la Barca dels nostres dies. Els nostres temps són canviants i cada canvi es planteja com a revolucionari, com el millor o com a definitiu. I no obstant això, aquesta novetat és rellevada ràpidament per una altra novetat i així cada dia hi ha ad infinitum. Necessitem, per tant, recursos, espais, moments, veus per aturar-nos, per mirar i per pensar. Esperem que les novetats d'Eumo i que aquest podcast us puguin ajudar a trobar aquest petit oasi reflexiu. Us parla Júlia Blai i ens acompanyen una vegada més les editores d'Eumo, Gemma Redortre i Gemma Medina. Benvingudes, Gemmes. Gràcies. Avui us farem un avançament d'algunes de les qüestions que tractarem al llarg de l'any. L'any passat vàrem tenir una oferta temàtica molt àmplia, tant en present continu com també en les novetats editorials, i sembla que la pròxima temporada seguirà el mateix camí. Fixem-nos en els llibres de setembre. Tenim sobre la taula La veritat literària de Teresa Pàmies, de Montserrat Bacardí, L'educació de les nenes, de François Fenelon, i Anarquisme, el nou ordre de la llibertat, d'Emma Goldman. Són 3 llibres molt diferents, però sí que és veritat que tots 3 busquen recuperar veus del passat perquè s'entenen que són veus que encara ens poden dir coses al present, no? I ara, quan parlaves de les novetats, penso que també el que aspirem a l'editorial és que algunes d'aquestes novetats continuïn sent obres que ens acompanyin en el temps. Per exemple, la biografia que ha fet Montserrat Bacardí, La veritat literària de Teresa Pàmies, és un llibre del teu fons de prestatgeria, no? La gent que compra aquest llibre, que llegeixi aquest llibre, voldrà tenir-lo per sempre més, penso. Hi ha altres llibres que a vegades penses, bueno, són de temporada. No és el cas, per exemple, d'aquest Premi Ricard Torrents d'assaig. En tots 3 casos hi ha una persona del present que reflexiona sobre una persona del passat o el que pensaven en aquell període, no? Teresa Pàmies i Montserrat Bacardí fan el tàndem, però després en els altres casos també hi ha l'Emma Goldman i Núria Bendicho, que reflexiona també sobre el seu pensament, i Fenelon, que també tenim Enric Prats, que en parla des del present. I crec que és interessant això, que no només llegim els clàssics, diguéssim, perquè trobo que tots 3 són clàssics, sinó que els rellegim des d'una mirada actual i amb el text podem trobar com es mesclen les idees d'ara i d'abans. I quines idees o conceptes creieu que són d'importància per avui en dia o que ens poden ajudar? El text de Pàmies és, bé, de Bacardí, i la vida de Pàmies és molt inspiradora, crec jo, no? I, per exemple, jo el que remarcaria és aquesta fe o aquesta empenta que té per uns valors que ara sembla tot molt volàtil, no? Tot és molt ràpid, tot va molt centrat a consumir o als diners, no? I, en canvi, ella, aquesta lluita constant per uns ideals que ara ens sembla gairebé estrambòtic, no? Però crec que és interessant de revalorar i repensar des d'avui. I en la presentació que em van fer, Montse Verderi, comissària de l'any Teresa Pàmies, parlava d'ella com una heroïna que deia, si fos americana ja tindria la seva sèrie de Netflix. I és veritat, és una vida extraordinària la que va viure Teresa Pàmies i la lluita per aquests ideals, malgrat tot, perquè ella també requeia sobre ella el pes de la família, a més trobava temps per escriure i per escriure moltíssim. I també m'agrada la reivindicació que fa la Montserrat Bacardí de l'escriptura de Teresa Pàmies, que sembla planera, sembla senzilla, i el Bacardí diu és una persona que va trencar amb els gèneres, no? És molt moderna, per tant, en aquest sentit, que tampoc no va quedar encasellada. Això és narrativa, això és assaig, això és ficció, això no és ficció, sinó que va anar més enllà. Encara que no se la va valorar potser prou en aquest sentit. La crítica literària no la va valorar prou.
Clar, aquests 3 llibres també són primeres vegades. Per exemple, La veritat literària de Teresa Pàmies podríem dir que és la primera biografia completa de l'autora, i també L'educació de les nenes i Anarquisme, el nou ordre de la llibertat, porten textos que són traduïts per primera vegada en català. Per exemple, el text de François Fenelon és un text que seria un impàs entre l'antic règim i la pedagogia de l'època moderna, i també recuperem un autor que no se li ha donat la importància, no?, que històricament en la història de la pedagogia ha tingut. I això ho comenta, no?, Enric Prats en el pròleg. I jo també m'agrada pensar a vegades amb els llibres com si fossin notes musicals. I Emma Goldman és una nota musical i François Fenelon n'és una altra. I penses d'entrada, però lligaran? Faran una harmonia, una melodia, aquests dos? Perquè vam decidir de treure'ls alhora en aquesta col·lecció d'assaig de butxaca. Doncs sí que fan una melodia, sí que són harmònics, malgrat tot i les seves diferències, perquè Fenelon, com dius tu, doncs va ser això, aquesta baula, no?, de l'antic règim que va permetre passar a Rousseau, que seria de les primeres veus, diguem, d'aquesta pedagogia moderna. Emma Goldman va carregar moltíssim, ella era una gran defensora de la llibertat, va carregar moltíssim contra les institucions, contra el poder, i justament Fenelon va ser un bisbe. Semblaria que no lliguen gens un amb l'altre, però en el fons sí que hi ha alguna tesi, diguem, que comparteixen. Fenelon, a pesar que l'educació que ell promovia, o les instruccions, la formació que promovia per les dones, era per fer aquestes dones doncs, bones esposes i bones mares, malgrat això, volia que tinguessin una educació. Emma Goldman, segurament molta gent coneix també les seves idees feministes. Per tant, el que semblaria molt, molt allunyat, no?, en posicions ben oposades un de l'altre, doncs si els llegim conjuntament, doncs sí que hi trobem coses en comú. Tant Goldman com Fenelon, diguéssim que veuen la literatura o el llibre com una eina importantíssima, no? Potser Fenelon perquè la dona tingui una instrucció mínima i segueixi dins del sistema, i Goldman tot el contrari, no? Perquè a partir del llibre rebentem el sistema, perquè ella era anarquista i realment volia això, no? És a dir, per arribar a punts absolutament oposats, sí que veuen que la instrucció i la lectura és important per tots dos, no? En tots dos casos. Clar, també té una visió diferent sobre què és el professor. Goldman, per exemple, parla de Ferrer i Guàrdia, que el professor no ha de portar la moral, no ha de transmetre coneixements allò directament a l'infant, sinó que ha de deixar que l'espontaneïtat, no?, aflori en ell i ell descobreixi el món, mentre que François Fenelon sí que diu que el professor ha de ser un model. I, de fet, de professors en parla una novetat que tindrem a l'octubre, que es titula La gosadia d'ensenyar, de Teresa Terrades i Maria Batet. Per què es titula així? Per què ensenyar és una gosadia per elles? Ensenyar sempre, ser professor sempre és com ser el centre de totes les mirades, no? Com que és un ofici que jo crec que és molt a la boca de tothom, perquè tothom té fills, tothom té nets, tothom té algun parent que hi és, no? Tothom es creu amb la potestat de jutjar-los, i llavors resulta que ser professor és molt complicat, i la gosadia d'ensenyar és això, no? Perquè t'has d'enfrontar a un públic que és molt difícil, ja siguin infants com si són adolescents, ets el centre de la societat, tothom et diu que l'educació és el centre i que ha d'evolucionar la societat sobretot i per al que s'ensenya a les aules. Tenen tanta responsabilitat que jo crec que sí, que realment per enfrontar-se i assumir el paper com a professor has de tenir certa gosadia i enfrontar-t'hi amb ganes perquè és una tasca molt difícil. És una càrrega, penso, molt feixuga la que tenen els mestres. Això de ser model, de ser referent. I també tracten, Maria Batet i Teresa Terrades, en aquest llibre, tracten d'un tema que
no vol dir que no s'hagi tractat mai, però que és interessant d'aprofundir una mica, i és aquestes pors i debilitats, aquest sentir-se vulnerable molt sovint dels mestres, perquè, no sé, en altres feines pots tenir un mal dia, però no tens davant el que tu deies, Gemma, no? Doncs 25 o 30 alumnes que t'estan mirant i que estan esperant que els donis coneixement, en fi. Clar, d'aquesta part més vulnerable del mestre, de l'educador, també en parlen i també proposen, més aviat són com activitats d'autoavaluació, podríem dir, o exercicis, no?, d'autoavaluació, i sobretot proposen el que ja és bastant una dinàmica en tots els centres educatius, de treballar en equip. No pot ser un mestre que treballi sol. Els mestres han de treballar amb l'acord, amb el consens i amb el suport de tot el claustre de mestres, de tota la comunitat educativa, diríem, però sobretot això dels teus col·legues. I un altre assaig que també surt a l'octubre, que és molt interessant i que té molta vigència, de fet, és canviar el món des de la taula. Una de les grans preocupacions del segle XXI és el canvi climàtic. Potser és la preocupació més transversal, tant temporalment com generacional, com també territorialment. El canvi climàtic ens està portant a replantejar-nos el nostre estil de vida, les nostres decisions i els models de producció, i precisament d'això, no?, en parla canviar el món des de la taula. Canviar el món des de la taula m'agrada perquè té com dues visions o dues maneres d'actuar, no? Un es dirigeix a la persona que llegirà el llibre a títol individual i després fa també una escala global i proposa canvis o petites accions a nivell individual que podem fer tots, que potser ja sabem, però que aquest llibre t'ajuda realment diguéssim, a comprometre's, perquè realment acabes de llegir el llibre i dius és que he de fer alguna cosa. Jo des que he fet aquest llibre, doncs ara aniré a buscar la cistella ecològica, perquè et fa replantejar com compres, com penses, com consumeixes, com gastes el teu temps. Si he d'invertir més temps en menjar que no pas en mirar Instagram, doncs sí que et fa replantejar-te moltes coses del nostre dia a dia que a vegades per simplement inèrcia acabes fent d'una manera que no, en la qual tu mateix no estàs d'acord, no? I està bé perquè té un discurs detallat, que no es queda només amb la teoria o amb allò vaga, sinó que et porta a l'acció, que precisament és això, no? O sigui, per canviar has de canviar petites coses, o sigui que és fantàstic realment. Sí, ell fa l'autor una crida a l'activisme, i de fet, no? Tu deies, Gemma, jo ja soc ara compradora de la cistella ecològica, però també Jordi Majoan reparteix responsabilitats a tothom, no? Individualment, aquest gest tan quotidià de posar el menjar al plat és en realitat un gest revolucionari, perquè tu pots decidir si compres un producte que és de proximitat, que saps que se li pagarà un preu just en el productor, o si optes per una opció potser de producte més industrial, més barat, però que a la llarga tindrà conseqüències, no només sobre la teva salut, sinó també sobre el territori, sobre aquella comunitat a la qual pertanys i sobre el futur del planeta. Això és una responsabilitat individual que explicàvem abans, però també posa deures a les administracions, també suggereix alternatives o vies possibles a la iniciativa privada a través de cooperatives de consum. En fi, vol dir que és un llibre de no moltes pàgines, però en canvi sí que suggereix moltes maneres d'actuar per tornar al que no havíem d'haver perdut mai, que és a la terra, a connectar amb la pagesia, amb el que som, al cap i a la fi, en el nostre origen. I d'altra banda, la llengua sol ser, com l'educació, com ja hem vist, una de les línies editorials principals d'Eumo. D'aquesta tardor no parlarem ni de llengua ni de comunicació, però sí que trobarem l'assaig Art i posttraducció d'Anna Dot. Sí, l'Anna Dot reflexiona en aquest llibre sobre els lligams, sobre els vincles entre art i tecnologies, i tecnologia digital. Té un discurs molt crític
i molt informat. És una veu, a pesar de la seva joventut, l'Anna Dot és una veu molt sàvia, que parla amb molt de criteri sobre això, aquestes relacions. Penso que l'Anna ha de venir aquí. Sí, aquesta tardor la tindrem i podrem parlar amb ella. I ella ho explicarà doncs, amb molt més detall i molt millor del que podem fer avui aquí, només amb un tastet. I després de l'Anna Dot, què més trobarem? De cara a 2024, quins títols ens podeu avançar? Tindrem un llibre que es diu On són les dones, sí. Editat per Pilar Godellol, que és professora de la casa, i que serà un recull de textos feministes amb una breu biografia, amb 4 pinzellades de cada autora, sí, i del seu pensament, no? I trobo que vindrà cap al febrer, jo trobo que està ben pensat, m'està agradant molt com l'està deixant la Pilar, i aviam com anirà. Sí, de fet, la Pilar Godellol és, podríem dir, com una historiadora del feminisme. Perquè la mà trencada també de fer bé. Sí. Ha investigat moltíssim sobre el tema i escriu molt bé, la Pilar Godellol, no? I aquestes biografies que encapçalen els textos de cada un... Bueno, dic cada un dels autors, de fet em sembla que són 18 autores i 2 autors. Doncs les biografies que ha fet és una delícia llegir-ho, perquè la Pilar s'expressa molt, molt bé. I és això, no?, que deies tu, Gemma, que t'agrada com ha quedat, perquè té molt criteri a l'hora de fer la selecció d'aquells textos, no?, que són teòrics, teoria feminista, però molt ben escollits, que pots seguir doncs, el pensament feminista. Pots veure l'evolució del pensament feminista, que ha evolucionat molt, no?, des dels primers, que gairebé ni se'n deia feminisme, exacte, que no existia la paraula, fins als últims noms actuals. Clar, ha estat un terme que ha canviat moltíssim, i amb aquest llibre es pot anar veient com quins interessos han anat canviant, quins conceptes s'han anat introduint i quins s'han anat rebutjant. Jo crec que serà molt interessant de llegir. Molt bé, doncs tornarem a tenir una altra novetat de la Pilar Godellol. I fins aquí no podem avançar res més, però sí que aquests llibres dels quals hem estat parlant traçaran els àmbits temàtics de la segona temporada d'En Present Continu. Literatura, feminismes, art, llenguatge, educació, política... Us esperem a partir de l'octubre i cada últim diumenge de mes aquí, en Present Continu, per raonar i enraonar plegats sobre el món d'avui. Moltes gràcies, Gemmes. A tu. Gràcies a tu. En Present Continu, el podcast d'Eumo.